rei en Jaume de Paterna. Els xiquets i les xiquetes que van a representar-ho, de veritat que són dignes i dignos d'admirar. Paterna, prop de la torre i el castell, va morir-se el dia. A poc neix la nit. Des de l'enllunar aplega com si fora en eco. La veu que crida a l'oració vespertina. Un so d'instruments orientals banyen dolçament l'ambient. Alguns deambulen o miren per les finestres. El país repassa documents caminant pensatius, concentrats. S'assenta a pocs passos per fer els permanents atents. De sobte, uns dels soldats de la guardia en somric de vist. Senyor, s'acosten de cristians armats. Van al galop. Pareix una descoberta. Alerta, home, senyor. Alerta a la torre. Esta es la torre y les defenses. Hem de guanyar temps com siga i armar al poble. Com ordeneu, senyor. A les armes, soldats, a les armes. Pareu-vos, cristians. Què feu així amb aquestes tropes? Si veniu en so de guerra, no la rebutjarem. Encara que abans volem repassar el nostre desembarque i fer-ho bandera. Si no venim amb bones intencions, lluitarem fins als nostres drets. Prou, calleu, no te moro. No us qüestió per desatament. El vostre ús d'ofrena rechacer de cristians i cavallers. Prou? I veniu armats? Que n'hauríeu de dur els signos de la pau que vam pactar. Unes paus on reconeguereu els nostres drets i llibertats. En canvi, la vostra prescripció armada ens costa molta sorpresa. Sembla que vos acosteu en ànim de guerra. Empunyeu les armes i no els esperats símbols de la concòrdia. Que vos conegueu el meu, la fe que s'ha donat al nostre honor, la fidelitat als nostres pactes i el nostre valor provat en 100 batalles. Paraula del pau vos donarem i venim a que siga complida, a fer d'alta del Déu. En les armes a punt i preparats per a la lliga, i el vostre senyor, on està? Tampoc aprecieu la pròpia paraula i la del rei? Perdó, que sou insolents. No serà que ell voleu la pau falsament? A cas guanyeu temps i prepareu la guerra? No demoro, calleu d'una perticina, calleu. Vos esperàvem, sí, en so de pau, mai d'esta forma, preparats per a la lluita i l'extermini de la nostra gent. Si voleu guerra, avant. Nosaltres sabrem lluitar fins al final, però si porteu la pau, hi haurà pau. Si vull portar armes no és un so de guerra, perquè mai el nostre honor s'ha vist trencat per traïcions o enganys. Parleu bé, però sabeu que si heu canviat d'opinió, defendrem aquestes terres, que treballat durant segles en pau hem convertit en un paradís. No ens dona por la lluita, perquè Alà està al nostre costat, però sabem que seria inútil el sacrifici de més vides humanes. El profeta Jaume a la pau antes que tenir d'errors les següents del regó de la llar, el que ara anomenó Júlia. Paraules, paraules i més paraules. La vostra, per favor, il·lusions. Ara ens lliure de pensar que, despreciant la vostra fe i el nostre valor, veniu a guanyar per les armes, el que va ser pactat sobre l'honor de cavallers. Els 100 soldats que avui estan aquí són únicament guàrdia de tot per a la nostra senyora i regina Mediolanum. Només la seva presència és bona prova de les nostres intencions. Mireu la lliçó abans del que paraules. Honor a la nostra senyora Mediolanum d'Hongria, regina d'Aragó i vostra. Senyora, som un poble de llauradors que confiem en la vostra paraula i la vostra llei. Per això anirem al sud. Vostres raons són clares i alegren el meu cor. Si això és el vostre propòsit, sou benvinguts. Saludeu el nostre noble alcai, com amics. Passem, si vos complau, senyora, a recordar les bases de la pau pactada. Avant. Vos recorde que la lluna mora donarà pas a la creu cristiana. Oblidareu al rei fallant i obeireu al rei Jaume d'Aragó, entregant la plaça al seu domini i llei. Recordem, però recordem tots, per la nostra part, allà exigirem el respecte de totes les nostres vides. Acatarem l'autoritat del rei Jaume I en la condició que siguin respectades les nostres costums, la nostra religió i l'ús de la nostra llengua.
així com les tradicions i l'aigua i l'ús de les terres del nostre terreny. No seria mai la vida per a la nostra gent, si aniquileu el que considerem l'essència del nostre ser com a poble. Això es va acordar en nom del rei, i així es farà. I és més, els que pensen d'eixir de Paterna ho podran fer i anar al seu destí segur. És just i ho acceptem, però quina seria la situació dels que vulguin quedar-se així? Els que decidiu seguir en el terme de Paterna correran la protecció del rei Jaume I. En quant a les terres, haureu de pactar les condicions amb els senyors que tindran la possessió dins de la llei que el rei vos dona. Les vostres paraules pareixen de raó, però qui vigilarà iniciarà qui es complisca correctament? El rei i el nostre honor, el nostre senyor vos prometen les paus que ni ell ni cap dels seus vos farien mal. I si qualsevol home del rei trenca esta promesa, ho pagaràs i a un preu molt alt. I és més, no haureu de pagar impostos durant 2 anys per compensar els danys de la guerra i els mals patits pels vostres camps. I això es complirà, com pertoca. Teniu raó els dos, això es va acordar, i com que hem aplegat una concòrdia podem proclamar que avui naix un nou poble, on l'autoritat és el dret, on el fonament de la convivència serà l'exacte compliment de la llei que pactarem. El rei Aragó, passa Jaume I, el rei. Jaume, senyor, vos has dit, esteu bé? Sí, gràcies senyora. El vostre valor m'ha fet sanar. I una volta, mentre s'alucina, teniu a este cavaller tendit als vostres peus. En el nom de la únic i misericordiós, tinga per segur la torre, lleva la nostra fidelitat. El nostre senyor, Jaume I, rei d'Aragó i rei de València, a la seva frente en el nostre destí i honor, la torre del rei d'Aragó, València per Jaume I. La nostra fidelitat, mai la traicioneu, governeu la justícia. Cavallers i homes de bé, aljama de Paterna, els meus vassalls, moros i cristians, esclaus que m'enterreu, vull obrirant pas a la justícia, a la concòrdia i al treball. I tancarem les portes de les misèries de la guerra. Ens fan veure avui l'inici d'un nou poble. I per l'honor de la nostra vecina, Navilant, aquí fem amb el senyora dels esclaus que en la vostra fidelitat m'enterreu. Vos, senyora, sereu la seua custòdia i guàrdia, com ara sou tots del meu cor i el meu honor de cavaller. Vos demanem que sigueu la garantia dels pactes que d'avui són llei. De les vostres mans, rei i senyor, les accepte en tot el seu significat. Esteu tots segurs? Si guardem fidelitat al nostre rei i confiem en ell, mai es defraudarà. La seva intel·ligència i valentia estan provades. La prudència i el valor de la seva ànima guiaran els nostres passos cap a la glòria. De la seva mà caminarem segurs cap al nostre futur fins al confí de les terres que avui banyen la nostra mar. I este regne que avui, peça a peça, com un grandiós mosaic se li entrega, prompte brillarà amb llum pròpia entre les nacions del món. La paraula del rei i el nostre honor de cristians i cavallers són la garantia del que avui hem parlat. Quina prova ens doneu de que guardareu obediència al vostre nou rei? Si Déu és el nom que li doneu al Creador, d'Alà és la nostra fe. Jureu cristians per Déu que en el nom d'Alà jurarem els moros. Siga, cavallers, homes del rei, nobles i plebeus, jureu per Déu complir la llei. Aljama de Paterna, honrats fills del profeta, per Alà juro complir la llei. En el nom de Nostre Senyor i de Santa Maria, en el meu propi i de tots els meus, jure complir i fer complir la llei. Des d'ara sou tots un sol poble!
per a estos xiquets i xiquetes que un any més mos han demostrat la cantera d'actors i d'actrius que té Paterna i sobretot els moros i cristians. Enhorabona a tots. Jaume I sempre nos guanyi en el cor, sempre. I ara l'alcalde de Paterna i la regidora de Festes va fer entrega d'un diploma per a que tinguen de record de lo que avui, en l'any en la que la festa de moros i cristians ha sigut declarada festa d'interès turístic autonòmic, ells han sigut part de tota aquesta gran distinció. Així que Alejandro San Martín García. Nacho Ferrer Herrera. Elsa Montoya Esther. Ulises Corral Serra. Diego Martínez Cremades. Inés Mayors Sala. Jaume Tadeo Ruiz. Y Joan Ruiz Gómez. Pues sols queda dir moltes gràcies per la vostra presència. Gràcies no sols a ells, sinó a tot l'equip de comparses, de festers que han estat darrere per a que avui brille esta nit. Així que moltes gràcies i fins l'any que ve.